El centre de distribució social d'aliments de Terrassa, el Rebost, té garantit l'abastiment de productes a les famílies més necessitades fins a finals del mes de setembre. L'increment de la demanda i la disminució dels recursos han fet baixar en les últimes setmanes les reserves del centre del carrer Santa Maria Mazzarello. Maria Gallego, president de Creu Roja, una de les entitats que gestionen el Rebost, assegura que aquest estiu no hi haurà problemes per afrontar la demanda. Està, si heu vist, algo més baix que altres ocasions, però tot i així tenim encara cobertura per aquests dos mesos d'estiu. Fins a mitjans, finals de setembre, estem coberts. Periòdicament, el Rebost rep de diverses entitats i empreses productes o aliments que posteriorment s'encarrega de repartir. És el cas d'aquest divendres, on els treballadors de Mina d'Aigües de Terrassa han fet el lliurament de 190 productes. Esta vez más que alimentos se nos comentó que de alimentos el Rebost estaba mejor que de, por ejemplo, lo que hemos hecho que ha sido productos de higiene personal sobre todo. El Rebost atén mensualment més de 5.000 persones i en més de 2 anys de funcionament ha doblat el nombre d'usuaris. El centre és un projecte gestionat per la Creu Roja i impulsat per diverses entitats socials. L'Ajuntament hi dona suport i col·laboren moltes empreses i fundacions terrassenques. El comitè d'empresa i la direcció de Ficosa Viladecavalls han arribat a un acord. El pacte estableix la suspensió de l'ERO temporal a 146 dels 216 treballadors afectats. A més, l'acord recull el compromís de l'empresa de no reactivar l'expedient de manera unilateral i de seure's a negociar mesures de flexibilitat en cas que sigui necessari per als propers mesos. La Federació d'Indústria de Comissions de Catalunya, la secció del Sindicat de Ficosa Electrònics i Comissions del Vallès Occidental valoren positivament l'acord. El sindicat posa en valor el gir positiu que representa aquest acord en la dinàmica de les relacions laborals a l'empresa després d'uns mesos complicats i d'intensa negociació. Segons Comissions, aquest acord ha estat possible gràcies a la unitat i acció sindical dels treballadors i treballadores de Ficosa Electrònics i al recent augment dels requeriments per part d'un dels principals clients de Ficosa. L'agost, com és habitual, és sinònim de la zona blava gratuïta i que, per tant, els cotxes hi poden aparcar lliurement entre el dia 1 i el 31. Però com l'any passat als carrers del centre, caldrà pagar per estacionar en zona blava la primera i la darrera setmana d'agost, concretament entre l'1 i el 3 i entre el 26 i el 31. Aquesta zona queda delimitada al sud per la carretera de Montcada, a l'oest per Galileu, al nord per Sant Valentí i a l'oest per Sant Antoni i Baldric. Aquesta mesura la va adoptar l'Ajuntament per primera vegada l'any passat perquè es va registrar una demanda molt alta d'aparcament a principi i a finals de mes a conseqüència de l'activitat comercial. L'objectiu és aconseguir una rotació més alta en aquests dies. L'Ajuntament farà saber als conductors del nou funcionament de la zona blava mitjançant fulls informatius als cotxes estacionats i als portals de les cases. De la mateixa manera, cada parquímetre s'hi assenyalaran els dies de tancament en la seva àrea d'influència. David Páez i Núria Puertas de la Tecnos, David Batet de l'Institut Montserrat Roig i Adrià Sant Miguel del Vedruna són els 4 alumnes terrassencs que han tret un excel·lent a la selectivitat. En total, a la comarca són 23 els estudiants que han superat el 8,9. Es tracta d'alumnes de Sant Cugat, Barberà, Rubí, Cerdanyola, Sabadell, Castellà i Montcada i Reixac. El Vallès Occidental és la segona comarca amb més estudiants d'excel·lent, només superada pel barcelonès que en té 80. Tots ells formen part dels 226 estudiants catalans que el govern ha distingit per haver aconseguit una nota de 9 o superior en la fase general de les proves d'accés a la universitat del passat mes de juny. El conseller d'Economia i Coneixement, Andreu Mas-Colell, ha estat l'encarregat d'entregar les distincions en un acte que ha tingut lloc al Palau de la Generalitat aquest dijous. Pel que fa al perfil dels guardonats, la meitat han estudiat en centres públics. Dels 226 alumnes, 138 són noies i 88 són nois. Els 8 primers estudiants que han tret més d'un 9,5 a la selectivitat han rebut, a més d'una menció especial, un val de 300 euros en material educatiu. Es tracta de 7 noies i un noi, 5 pertanyen a centres públics i 3 a centres concertats o privats. La Generalitat va crear aquests premis el 2001 amb l'objectiu de premiar els alumnes que havien obtingut els millors resultats a les PAU.
El Consorci Sanitari de Terrassa ha decidit prorrogar una setmana més el període de consultes per la negociació del nou conveni, un període que finalitzava precisament aquest dijous. Després de diverses reunions, la direcció del Consorci ha decidit donar una setmana més de coll amb l'intent d'acostar posicions amb els representants dels treballadors. Les dues parts han mostrat la seva voluntat d'arribar a un acord fins al punt que aquesta setmana de pròrroga podria allargar-se encara uns dies més per tal d'aconseguir una entesa. Sobre les actuals negociacions del nou conveni i les retallades previstes en el Consorci Sanitari, l'ajust econòmic en el que treballa la direcció s'aproparia al 10% del seu pressupost, una xifra que representaria una reducció d'entre 9 i 12 milions d'euros. D'aquests, 7 corresponen als pagaments que es deixaran d'ingressar provinents de la Generalitat a través del CatSalut. El Rotary Club de Terrassa, com és habitual cada juliol, ha renovat la presidència i la seva junta. El nou president de l'entitat és en Serafí Gázquez, el director de Momentum Editors. Núria Escudé serà la secretària i Josep Moner el tresorer durant el proper any. Gázquez fa 4 anys que és soci del Rotary i ja havia participat en altres juntes del club. Afronta aquest nou paper amb una important càrrega de responsabilitat. Presidir el Rotary és una responsabilitat, més que res. Jo considero que en aquests moments una entitat com aquesta, doncs que la nostra ciutat fa 20 anys doncs que es va constituir, doncs que Espanya, el nostre club, aquí som un dels clubs més grans, el segon club més gran del districte, som 42 socis, a Espanya som vora 5.000 socis i el bon ronda el milió i mig de socis, no? Doncs això és una responsabilitat, perquè considero que tenim uns objectius i pertanyar doncs, a aquest club doncs, significa doncs, una responsabilitat. El nou president impulsarà les comissions i recuperarà la funció del secretariat. Un dels objectius de Gázquez és el de dotar de més participació al soci. Varen comentar doncs, amb els socis doncs, que faríem un canvi diferent, ens convertim en una estructura més horitzontal que no pairà mai dalt, vull dir que la Junta té un paper destacat, però que tots els socis tindrem tasques a fer doncs, aquest any, perquè bueno, considerem que hem de fer més coses i que hem de provocar doncs, un canvi de paradigma i poder ajudar, com amb la força que té un club Rotary, doncs, a la nostra ciutat intentar ajudar encara més. El Rotary Club és una organització d'àmbit internacional formada per professionals i empresaris que promou les accions ètiques i solidàries. Durant el proper any s'organitzaran els habituals fòrums de debat oberts a tota la ciutat i els sopars solidaris. L'últim ha estat aquest juliol en què el 50% dels diners recollits s'enviaran al Rebost, al Banc d'Aliments de Terrassa. Aquesta màquina ja sabeu que es va presentar aquí fa... La selecció espanyola masculina d'hoquei ha començat aquest dijous a Terrassa la preparació pel Campionat d'Europa que tindrà lloc del 17 al 25 d'agost a Boom, Bèlgica. Durant tota la concentració, el seleccionador Salva Indurany compta amb 20 jugadors, entre ells 12 terrassencs. Les novetats en la convocatòria són Pau Quemada, Vicenç Ruiz i Ramon Romeu, que no van jugar la tercera ronda de la World League. Amb la classificació pel Mundial de l'any vinent a la butxaca, Espanya s'ha marcat com a objectiu lluitar per les medalles en aquest europeu. No ho tindrà fàcil, ja que en el seu grup té Alemanya, Bèlgica i la República Txeca. Juguem contra els rànquings forts. Alemanya és el rànquing 1 i Bèlgica és l'equip que més progrés ha fet en els últims any i mig. Des de la Copa d'Europa de Mönchengladbach, que va treure Espanya de semifinals, ha continuat escalant fins... per primer cop a la seva vida guanyar un torneo FIH. No? Però ja et dic, jo no tinc cap por a cap rival perquè cada vegada estic més convençut de que aquest grup donarà un pas més endavant ara amb una mica més de temps de preparació, estic convençut que el donarem. Quemada està sens dubte la gran novetat en aquesta convocatòria. Indurany confia en el terrassenc per millorar el percentatge d'encert en el penal del seu equip. Pel jugador del Leuven belga, la selecció anfitriona serà un dur obstacle per entrar a les semifinals. Tenen un objectiu molt clar i jo penso, i almenys, i a més, amb la pressió de jugar a l'europeu a casa, volen fer un molt bon resultat. O sigui que ja no sé si serà l'Alemanya o els belgues el rival difícil a batre. Jo crec que, aviam, el nivell que hi ha aquí en aquest grup és suficient per voler optar sempre al màxim. Espanya debutarà el dia 17 contra la República Txeca. El grup B el formen Anglaterra, Polònia, Holanda i Irlanda.
La primera part de la concentració, que acaba diumenge, inclou dos amistosos contra Escòcia, aquest divendres a la tarda al Camp del Polo i el diumenge a 2:15 del matí al Club Egara. La segona serà a partir del 10 d'agost, on Indurain haurà de descartar dos jugadors fins a confeccionar la llista definitiva de 18 que viatjaran a Bèlgica. El canvi d'equipació de la primera plantilla del Terrassa va ser una de les novetats més significatives el passat dimecres, quan el conjunt de Miqui Carrillo va saltar a l'Estadi Olímpic per iniciar la pretemporada. Després que Nike hagi vestit els últims anys al primer equip, el club egarenc ha arribat a un acord per una temporada amb Hedo. El Terrassa, doncs, se suma a altres clubs catalans com Reus Deportiu, Llagostera, Vilassar o Club Natació Sabadell, que també vesteixen aquesta marca de roba esportiva. El Terrassa mantindrà els colors de la seva primera equipació amb samarreta vermella i pantaló blanc, però la segona serà totalment negra amb una franja verda tal com ja porten els entrenaments. L'objectiu del club egarenc és ampliar el conveni amb Hedo per al seu futbol base, per tal que tots els equips inferiors vesteixin aquesta marca esportiva a partir de la temporada 2014-2015. Aquest any, però, el futbol base del Terrassa continuarà portant l'equipació de Nike. Ensemble Magister Petrus han estat els encarregats del primer concert del 6è cicle Sons del Temps aquest dijous al vespre. El concert sobre la seducció de l'amor i l'intel·lecte perdut a la cançó medieval ha tingut lloc a l'església de Santa Maria, a la Seu d'Ègara, sota la direcció de Mauricio Molina. En aquest espai s'hi ha pogut escoltar música medieval en estat pur de la mà d'un dels grups catalans actuals més representatius en la interpretació especialitzada de la música del període gòtic. El programa ha estat format per una col·lecció de cançons medievals en llatí, compostes en escoles catedralícies, universitats i monestirs dels segles XII i XIII. En aquestes peces s'expressa tant el desig com el temor del clergue i el monjo davant l'atractiva imatge de l'amor. Just abans del concert, a les instal·lacions del museu, ha tingut lloc una xerrada al voltant de la temàtica central. El proper concert del 6è cicle Sons del Temps serà el proper dimarts, 30 de juliol, també a 8:45 del vespre. En aquesta ocasió serà el Jardí Històric de la Masia Freixa el que acollirà Mozart entre flors, amb àries i duets extrets d'algunes de les obres més conegudes del gran compositor de Salzburg. Les entrades per a qualsevol dels concerts del cicle es poden comprar de forma anticipada a la Casa Soler i Paleta a un preu de 5 euros.